Si mireu aquesta fotografia, potser us sonarà aquest establiment. Està a la Rambla de Catalunya i és un comerç amb més de 85 anys d'història. Us parlem de la papereria i també Sala d'Art Rovira, que és un negoci familiar que està a punt de tancar. La crisi ha afectat aquest negoci, de tal manera que el tancament és imminent. Demà mateix baixen la persiana, Oriol. Doncs sí, la papereria, aquesta papereria que veiem, tancarà les seves portes després de més de 85 anys el dijous de la setmana que ve. El que és la part de Sala d'Art tancarà les portes, baixarà les persianes demà mateix. Molt bona tarda, com estem? Molt bé, molt bé. Finalment, després de 85 anys, suposem amb molt de greu, sap molt de greu, han de tancar. Problemes de la crisi, això? Bé, una sèrie de factors, evidentment. Nosaltres estem de lloguer, hi ha uns temes obvis de despeses que estan disparat i també, evidentment, el tema, diguem-ne, d'entrades també han baixat. Llavors, la situació és bastant insostenible i hem pres una decisió que ens ha costat 8 mesos per decidir-nos. Sí. Vostè és la tercera generació que porta aquesta, era el seu avi, el seu pare. Suposo que molt de greu el fet que sigui vostè el que ha de tancar el negoci, no? Sí, evidentment. El que passa que arriba un moment, bé, jo porto aquí des de l'any 1980, és a dir, hi ha 32 anys, i bé, doncs, hem de mirar altres perspectives i, es tanca una etapa i se n'obre una altra i s'ha de mirar endavant. Ens trobem ara aquí en aquesta sala d'exposicions, que aquesta última exposició que es veurà aquí l'han dedicat alguns dels artistes, no?, que havien aquí participat en aquesta sala d'art. Escolti'm una cosa, continuarà viva o no aquesta sala d'art? Vostè em deia que potser hi hauria alguna col·laboració per continuar exposant en altres llocs. Expliqui'm. Sí, evidentment. És a dir, la idea nostra és que ara, doncs, a través de la nostra pàgina web, anirem informant, doncs, al públic en general, als clients, amics, etc., què és el que farem, no? La idea és que cap al mes de març segurament anunciarem que la idea és 2 cops a l'any a 2 galeries d'aquí de l'Eixample, d'aquí del barri. Tindrem col·laboracions puntuals, mantenint la marca Sala Rovira i sobretot dedicant-nos al dibuix, que és el nostre. Molt bé, i una última cosa, estan fent liquidació de tot el que hi ha a la papereria, ja ho podem dir, si algú vol venir, ja descomptes, no? Han de buidar tot, ja es veu molt buida. Exacte, sí, fem un 40%, que és pràcticament el preu de cost, i bé, doncs, per si a algú li interessa, que ho sàpiga que fins dijous encara podrà venir aquí. Per cert, en aquesta sala d'art on estem ara, que demà tanca, han passat grans artistes, per aquí. Sí, vaja, molts, podem parlar que aquí va començar en Grau Sala, l'Aguilar Moré, la Lola Anglada, bé, en Cesc, la seva primera exposició, la va fer aquí doncs, el 1943. Ell sempre explicava que és l'única inauguració que ha anat en pantalons curts, no? Una mica, bé, aquest tarannà que sempre hem intentat imprimir a la sala, doncs que la gent es sentís com a casa. Molt bé, moltes gràcies per haver-nos atès. Nosaltres recordar això, que avui és l'últim dia, demà és l'últim dia que aquesta històrica sala d'art està oberta a la nostra ciutat. Conseqüències d'aquesta greu crisi econòmica que estem vivint ja des de fa uns quants anys.